fet una roda de premsa conjunta entre l'ATM de Barcelona i la Direcció General de Transports i Mobilitat de la Generalitat. Lògicament, jo en la meva presentació donaré dades referents a l'àmbit territorial de l'ATM de Barcelona i després la Mercè Rius, la directora general, ho complementarà amb les dades de la resta de Catalunya. Començo... Això no hauria d'estar aquí, però bueno. Aquí. Començo dient que aquesta roda de premsa és prematura. És a dir, analitzar les dades de variació de la mobilitat arran de la introducció d'aquestes rebaixes tarifàries necessita més temps, més assentament, més anàlisi comparatiu de les dades i això encara no és el moment oportú de fer-ho portant els dies que portem. De totes maneres, com tothom està donant dades i correm el risc que es fixin algunes idees errònies, vam optar per també convocar-vos, explicar-vos el que tenim, amb les limitacions que tenim i fer algunes reflexions al respecte. Per exemple, dues idees que vam sentir els primers dies, especialment l'endemà, el dia 2 de setembre. Com es va produir un increment important de les vendes de títols el dia 1 de setembre, van sorgir veus dient això és un èxit, la gent acudeix al transport públic. Però no necessàriament ha de ser així, perquè pot haver-hi usuaris habituals que el que hagin fet hagi estat gestionar els títols ordinaris per tal de poder, el dia 1 de setembre, gaudir ja dels títols reduïts. Tant de bo aquests increments fossin de nous usuaris, però a partir d'aquesta exclusiva dada no ho podem deduir. Una altra reflexió o comentari en la mateixa línia eren les dades comparatives de l'increment d'usuaris respecte al mateix dia de l'any 2021. 40% més. Això és un èxit, la gent acudeix al transport públic. Tant de bo fos així, però hauríem de contextualitzar i veure quina part d'aquest increment, si no tot, es deu a la recuperació de la demanda postpandèmia. Bé, aleshores, com no voldríem que es fixessin aquestes idees errònies, sense tenir-ne d'alternatives necessàriament, el que hem optat és per presentar algunes dades que ens semblen il·lustratives i també apuntar alguna valoració. Ara bé, com es valora una iniciativa d'aquest estil? Que insistim, ho sabeu perfectament, que no és una iniciativa nostra. Per tant, no hem estat nosaltres qui hem fixat els objectius d'aquesta operació. Però, de totes maneres, escoltant i llegint rodes de premsa, notes de premsa, comunicacions, etc per part del govern espanyol, hem entès que hi ha tres objectius. Un primer objectiu és reduir l'impacte de la inflació sobre el cost de la vida dels ciutadans. Un segon objectiu és augmentar l'ús del transport públic. I un tercer objectiu és reduir el consum de combustibles fòssils, fonamentalment transferint desplaçaments del vehicle privat cap al transport públic. Entenem que són aquests els objectius de referència que ha plantejat el govern espanyol i, per tant, les nostres valoracions, més en el futur que no pas avui, però també apuntarem alguna cosa, es referiran a si s'estan assolint o no aquests objectius. Sobre el primer, en realitat tenim poc a dir-hi. És evident que cal reconèixer que qualsevol rebaixa d'una activitat quotidiana o habitual contribueix a afluixar l'impacte de la inflació sobre el cost de la vida. Ara bé, dit això, convé insistir una vegada més que el transport públic no contribuïa a la inflació. Avui mateix la majoria dels mitjans
donen les dades d'inflació interanual del mes d'agost. Per Catalunya, les dades que hem pogut veure és que es va produir un increment del 22,6% de l'habitatge i els subministraments a la llar, que inclou l'increment de preus del gas natural i de l'electricitat pels usos domèstics, que s'ha produït un increment del 12,1% a l'alimentació i les begudes no alcohòliques, en segon lloc, i en tercer lloc, del 11,3% al transport, que inclou l'augment de preu dels carburants. No diu, però nosaltres afegim, que l'increment del transport públic, que inclou els sobrecostos de l'electricitat, del gas natural i del dièsel, ha estat zero. El mes d'agost del 2022, els usuaris del transport públic pagaven exactament el mateix que l'agost del 2021. Les tarifes del transport públic són estables des del 2020 i el pas del 2019 al 2020 va suposar una reducció del preu de la T usual i de la T jove del 25%. Va disminuir un 25%. I encara mantenim, fins al 31 d'agost, manteníem aquesta reducció. Per tant, volem deixar-ho dit en el sentit que, malgrat que els preus, les tarifes del transport públic no s'han modificat, els costos sí. I el transport públic no és immune a l'increment dels costos energètics. De fet, en els últims anys, en els costos d'explotació del transport públic al nostre àmbit, l'energia representava entre el 6 i el 8%. Ara representa entre el 14 i el 16%. Per tant, sense dubtar que la rebaixa tarifària representa un benefici econòmic, més gros o més petit, per a les famílies, també volem deixar clar que aquest cost de la vida no s'ha encarit pel transport públic, sinó per l'energia, pels aliments. Sobre el segon objectiu, augmentar l'ús del transport públic. Des del nostre punt de vista, l'operació només té sentit si es consolida un increment de l'ús del transport públic més enllà del període de rebaixes. És a dir, si després d'aquests 4 mesos l'eventual increment que hàgim pogut obtenir el tornem a perdre, considerem que des del punt de vista d'aquest objectiu no s'ha assolit un èxit real. L'increment del transport públic té poc sentit per períodes curts i, a més, amb incentius que ajuden a augmentar els dèficits que ja tenim, els dèficits econòmics que ja tenim. Ara bé, si això serveix perquè a partir del gener del 2023 tinguem un nivell superior d'usuaris habituals, doncs aleshores ho podrem valorar positivament. Per tant, des d'aquest punt de vista, enteneu que encara no és el moment de valorar si aquest objectiu s'està assolint o no, perquè dependrà de la resposta, insisteixo, post-rebaixes. I sobre el tercer objectiu, reduir el consum de combustibles fòssils, és una valoració més complicada, evidentment. Aquí hem d'introduir i hem de combinar-la amb dades que proporcionen altres administracions en relació al trànsit, a la venda de dièsel, de gasolina, etc. De totes maneres, aquí també nosaltres tenim dades que provenen d'altres experiències de gratuïtat o semigratuïtat del transport públic a altres llocs i s'hi constata o s'hi ha constatat que un percentatge important dels nous usuaris no era gent que vingués del cotxe, tot i que n'hi havia,
sinó era gent que acostumava a anar a peu o en bicicleta. I que davant, era la mobilitat activa, i que davant doncs, de la gratuïtat preferien aprofitar-ho. No? Bé, en tot cas, això també és una qüestió que caldrà analitzar. De cara a aquests dos últims objectius, tot i que sobretot el primer dependrà dels resultats reals a partir del gener, el que s'hi ha fet l'ATM és encarregar una enquesta que es farà en les pròximes setmanes, no tindrem resultats abans de 2 mesos, ja ho avanço, als nous usuaris, específicament als nous usuaris, per saber d'on venen i on van. És a dir, d'on venen, si provenen de viatges a peu o en bicicleta o han deixat el vehicle privat, i on van si, després d'aquest període, la seva intenció és de continuar utilitzant el transport públic o pensen retornar als hàbits anteriors quan les rebaixes desapareguin. Tot això, insisteixo, ho anirem informant a mesura que tinguem informació. Ara bé, dit això, les dades parcials que hem obtingut, lògicament, gràcies a la col·laboració activa de TMB, de Ferrocarrils de la Generalitat, de Renfe, de Tram i dels operadors de transport per carretera, tant de l'AMB com de la Generalitat. Donarem 3 blocs de dades, el primer més extens i els altres 2 una mica més escassos. El primer són sobre validacions efectuades. Només donem dades del sistema ferroviari, és a dir, dades de metro, de TMB, dades de ferrocarrils de la Generalitat, de rodalies de Renfe i de Tram. Del transport per carretera tenim dades parcials d'alguns operadors, no d'altres, necessiten més dies pel seu propi sistema de control de la informació per anar consolidant aquestes dades i per donar-les, tot i que alguna cosa apuntarem al final, en un altre bloc, per donar dades allò no consolidades, hem preferit centrar-nos en els modes ferroviaris que representen ordinàriament el 60% de les validacions. Hem optat per fer una setmana completa i, per tant, hem analitzat les dades que van del dissabte 3 de setembre al divendres 9 de desembre. I les hem comparades amb les dades corresponents a aquest mateix període de temps, tant de l'any 2019 com de l'any 2021. Lògicament, no hem comparat el dia 3 amb el dia 3, el dia 4 amb el dia 4, sinó que hem comparat el dilluns amb el dilluns, el dimarts amb el dimarts, el dimecres amb el dimecres, el diumenge amb el diumenge. Per tant, el número de dia no coincidia exactament, però la setmana és en el mateix període, l'únic que la numeració l'hem considerada secundària en funció del dia de la setmana, atès que tots sabem que l'ús del transport públic té un comportament que varia segons el dia, i especialment entre feiners, dissabtes i diumenges. Bé, aleshores, comencem. Aquest primer gràfic el que mostra és la variació que hi ha hagut del nombre total de validacions en aquests 4 operadors, desglossades per cadascun dels operadors, Metro, Ferrocarrils de la Generalitat, Renfe i Tram, respecte de l'any 2019 i respecte de l'any 2021. El 2019 és la columna de color blau fosc i l'any 21 respecte a l'any 21 és la columna de color taronja, marró fluix, això depèn de la perceptivitat de cadascú de quin color és aquest, però ja m'enteneu. Aleshores, què constatem? Constatem que en relació als primers dies de setembre de l'any 2019 ens estem acostant fonamentalment en Metro i Ferrocarrils de la Generalitat als nivells prepandèmics. Estem molt a prop. A menys 1,17 en el cas del Metro, a menys 0,78 en el cas de Ferrocarrils de la Generalitat. Tram també s'hi acosta, tot i que ara es queda a 2,50 dels valors del 2019,
Ja sabeu que en aquest cas, però no insistiré més, només ho diré una vegada, hi ha un comportament bastant diferenciat entre trambaix i trambesòs, hi ha una recuperació més comparable a metro i ferrocarrils en trambaix i més precària, per dir-ho així, a trambesòs, però hem preferit donar les dades globals de tramvia. I en el cas de Renfe, doncs, aquests primers dies, aquesta setmana, ens hem situat a 8% per sota del nivell prepandèmic. 8% o 8 punts? 8 punts, 8 punts. Per sota del nivell prepandèmic. D'acord? Ja a Renfe li estava costant, Rodalies Renfe li estava costant més la recuperació, per motius diversos. Caldria analitzar-los, nosaltres no els hem analitzat ara, de totes maneres ells han apuntat en alguna ocasió que tenen algunes línies, i aquí potser la directora general després ho pot complementar, tenen algunes línies que han quedat molt negativament afectades en la recuperació per la gratuïtat de les autopistes. Però en tot cas apunto, això no ho diu l'ATM, això és un comentari que Renfe ens ha fet en algun cas per intentar explicar aquest diferencial de recuperació respecte dels altres operadors que ja veiem en el passat. Respecte a l'any 21, tots tenen uns increments considerables entre el 25 i el 30, 25 i 30 punts més. L'any passat. Bé, ho hauria hagut de dir abans, però en tot cas ho dic ara, aquests 4 operadors, durant aquests 7 dies, han fet 11 milions de validacions, 11 milions de viatges. Insisteixo que això ve a representar el 60%, o una mica més del 60% del sistema. Aquí el que us ensenyem és, per poder tenir una mica de contextualització, quin ha estat l'increment de validacions de la demanda del 2022 respecte del 2021 mes per mes. És a dir, al gener del 22 respecte del gener del 21 havien pujat 37 punts. Al febrer, 43. Al març, 40. L'abril, 32. Al maig, 39. Els mesos d'estiu, el percentatge, l'increment va ser inferior, 22,4, 22,9, 21,6. Us hem dit que ara ens estàvem movent entre el 25 i el 30, aquests primers dies de setembre. Per tant, vosaltres mateixos, nosaltres encara no fem, insisteixo, determinades interpretacions, però sí que entenem que aquest increment d'entre el 25 i el 30% dels primers dies de setembre en relació a l'any passat s'han de contextualitzar amb aquests increments que ja es venien observant mes rere mes al llarg de tot l'any, quan no hi havia, lògicament, rebaixes tarifàries. Passem al següent. Aquesta és la mateixa gràfica primera, però només pels títols integrats. En la primera gràfica us donàvem les validacions totals. Ara aquí només hem computat les validacions del sistema tarifari integrat, és a dir, els títols integrats, els títols que serveixen per utilitzar-se en tot el sistema. En aquest cas, quan considerem només els títols integrats, tots els operadors deixant de banda Renfe, Rodalies Renfe, ja assoleixen el 100% dels nivells del 2019. De fet, els superen, però superen amb un 0,6, amb un 0,4, amb un 0,4. Diguem que a efectes pràctics recuperen els nivells prepandèmics. Si ho comparem amb l'any 2021, tenen increments del 30%. Ara, números rodons. Hi ha un comportament diferencial, claríssimament diferencial, en el cas de Rodalies Renfe, en què els títols integrats baixen un 50%.
respecte al 2019 i un 27% respecte de l'any passat. L'explicació més lògica, tot i que totes s'han d'afinar, és que és a Renfe, a Rodalies Renfe, on es produeix fonamentalment el transvasament d'usuaris que utilitzaven els títols integrats. No, sí, és d'això, són punts. Sempre són punts. Sí, disculpeu. Sí, la meitat. És a dir, aleshores entenem que és aquí, justament, on s'està produint doncs, l'opció d'aproximadament la meitat dels usuaris que feien servir el títol integrat, de deixar-lo de banda i utilitzar els títols recurrents nous de Rodalies amb gratuïtat. De fet, us hem posat al costat, aquesta informació la tindreu després per escrit, us hem posat al costat el nombre de validacions diàries de Rodalies amb els títols gratuïts, que al llarg d'aquests 7 dies d'aquesta setmana han estat 933.000 validacions. A continuació, tornem a la totalitat de títols, però els segreguem, ja no comparem amb altres anys, amb 2 anys, només ho comparem amb el 2019, i els segreguem per dia feiner, dissabte o diumenge. El color blau correspon a dia feiner, el color, jo en dic taronja, correspon a dissabte i el gris correspon a diumenge. En aquest cas, doncs, el que observem és que en el dia feiner doncs, el comportament és essencialment el mateix que s'observa en el primer gràfic, en el de la totalitat, però hi ha diferències significatives entre el dissabte i el diumenge. Mentre el dissabte doncs, s'iguala la situació del 2019 a metro i a ferrocarrils de la Generalitat, perdó, disminueix a metro, a ferrocarrils, perdó, ara m'he confós jo, És a dir, repeteixo, en el dia feiner el comportament és molt semblant al que hem explicat anteriorment pel conjunt del sistema. En el dissabte observem reculades respecte de l'any 19 en tots els operadors. I el que observem amb sorpresa és l'increment respecte a l'any 19 de l'ús del transport públic en diumenge. S'observa en tots els operadors i s'observa d'una manera molt especial en tram, que té 18 punts més que l'any 2019 en la utilització del transport públic. Si no enteneu, és a dir, una cosa és després fer preguntes, però si és per aclariments perquè no enteneu el que estic explicant, m'interrompeu, vull dir, no hi ha problema. D'acord? Per tant, aquí el que detectem és un comportament diferencial, tot i que només hi ha un diumenge que hàgim considerat, d'aquell diumenge que era dia 3, perdó, dia 4 de setembre. Aquest és el primer bloc d'informacions que fan referència a les validacions. El segon bloc d'informacions, que ja és més curt, fa referència a les vendes. Les vendes que s'han produït, en aquest cas, fins al 9 de setembre, des de l'1 fins al 9 de setembre. Com veieu, hi ha hagut uns increments molt significatius de les vendes. Només us aportem les vendes de TMB i de Ferrocarrils de la Generalitat, però són els que venen més, en aquest sentit, i els que ens podien proporcionar la informació d'una manera més ràpida. Però en aquest cas, la T usual doncs, multiplica les seves vendes respecte de l'any passat per 2,4 i la T jove la multiplica per 3,6 en el cas de TMB i per 3 en el cas de Ferrocarrils de la Generalitat. De totes maneres, com sabeu perfectament, és indiferent on es venguin els títols perquè són utilitzats, es poden ser utilitzats en tots els operadors. Però, com són els dos principals venedors,
doncs amb aquesta informació se'n situa bé que sí que s'ha produït un increment molt notori de vendes. En la T casual, aquest increment no és tant. Aquí sí que és un percentatge, ha incrementat al voltant d'un 25% les vendes de la T casual. Hem volgut posar també les vendes de la T familiar perquè serveixi d'element de referència en la mesura que la T familiar no té cap rebaixa. Per tant, es ven al preu habitual. Aleshores, observem que les dues targetes amb rebaixa del 50% és les que tenen un increment de la demanda superior, els de la T casual més baixa i els de la T familiar també augmenten les vendes, però d'una manera més moderada. De totes maneres, insisteixo, això no significa que pugui haver-hi més usuaris. Això significa, d'una banda, que els usuaris de la T usual i la T jove, que són més cars, doncs, han gestionat majoritàriament la compra de les targetes per fer-les coincidir amb els primers dies de setembre i poder gaudir de les rebaixes, i que probablement una part significativa d'usuaris de T casual s'han passat a T usual, perquè els hi surt més a compte. Per donar una mica més de context, passem a donar-vos unes dades de T-mobilitat, que són les vendes també. Però perquè pugueu veure, perquè ens era més fàcil donar dades de T-mobilitat diàries, aquí el que hem fet és el gràfic en punts diaris, des de l'1 de juny fins al 9 de setembre, poso 7 de setembre perquè són els punts que toca, però l'última dada és 9 de setembre, de vendes diàries. I com veieu, doncs ens movíem entre les 3.000 i 500.000, entre els 3.000 i 5.000 títols venuts diàriament, fins que va arribar la segona setmana d'agost, que van començar a caure, com és lògic, i aquests primers dies de setembre hi ha hagut un increment molt important, tot i que ja els últims dies semblava que retornàvem a valors anteriors, però això també calen més dies per donar-ho. D'altra banda, ja que hi som, tot i que ara passo novament a l'anterior, al primer bloc, que és el tema de validacions, però em semblava que era millor posar-ho després d'aquest gràfic, perquè dono exactament el mateix gràfic de la T-mobilitat, però amb validacions diàries. I en aquest cas veiem que estàvem instal·lats en les 200.000 validacions fins a finals de juliol, el mes d'agost va baixar, i el que portem de setembre ens estem movent-nos ja per sobre de les 280.000 validacions. Per tant, aquí hi ha hagut un salt del 40% d'increment de les validacions amb T-mobilitat. 80.000, per sobre de les 280.000. I l'últim bloc d'informació que us volem donar és aquest altre. Ja us hem dit que no us donàvem dades d'autobusos perquè no les teníem consolidades. Però sí que el que vam fer va ser un seguiment d'unes quantes línies d'autobusos per poder comparar entre aquelles línies d'autobusos, aquestes són línies d'autobusos d'un cert llarg recorregut, dintre de l'àmbit del que és llarg recorregut a l'Ateneu de Barcelona, per comparar algunes línies que tenien concurrència amb línies de Rodalies, feien el mateix trajecte, o trajectes molt semblants, i que, per tant, la gratuïtat de Rodalies podia suscitar l'interès de transvasament de l'autobús cap al tren, i amb línies no concurrents, comparables a les anteriors, per les seves característiques, però que no tenien concurrència amb una línia de Renfe. Bé, respecte de les dades del 2019, aquesta selecció d'autobusos
té una demanda 4 punts per sota de la que tenia el 2019. Ara bé, quan la segreguem, les línies concurrents amb Renfe, amb Rodalies, tenen 12 punts menys. I les línies no concurrents tenen 3 punts més. És a dir, hi ha més demanda, més usuaris que no pas hi havia el 2019. Per tant, sí que, pel que sembla, no tant en temes en ferrocarrils de la Generalitat, fonamentalment, que és el que pot tenir alguna concurrència amb línies de Rodalies, però amb autobusos interurbans sí que sembla que es pot produir un efecte transvasament per la gratuïtat de Rodalies en aquelles línies que fan trajectes equiparables. Però aquestes línies no havien recuperat el passatge del 19, no? No, però la mitjana és el 4. Ja, però per tant, per què comparem amb el 19? Si abans de vacances, per entendre'ns, tampoc havien recuperat la demanda. No, però per això t'hem posat... Hi havia una pandèmia. Sí, però per això posem la dada referent en el conjunt, és a dir, el comportament normal seria estar 4 punts per sota del 2019, aquest seria el comportament normal, però quan separem els que són concurrents amb Rodalies, veiem que estan per sota del que seria el comportament normal, baixen al 12, i els que no són concurrents pugen un 3, que podria tenir també a veure amb el menor preu, no la gratuïtat, però sí el menor preu de les tarifes. Això són dades que apuntem inicialment, però que ens sembla que situen d'una banda la complexitat de l'anàlisi i, per tant, la conveniència de no treure gaires conclusions amb poques dades i de manera molt esquemàtica. Bé, per això ja us deia al començament, segurament aquesta roda de premsa és prematura, però ens semblava que era important contextualitzar i poder situar els termes d'anàlisi de cara al que anirem fent els propers mesos. Això és el que us volíem explicar fins avui en relació a l'àmbit de l'ATM de Barcelona, però aprofitant l'avinentesa es va considerar que valia la pena que s'incorporés també el departament a través de la directora general de Transports i Mobilitat perquè pogués donar una visió del que estava passant a la resta del transport públic de Catalunya. Jo crec que... Vale, doncs moltes gràcies, Pere. A veure, si en el cas de l'ATM de Barcelona la roda de premsa és prematura, en el cas de les altres ATMs encara ho és més, perquè moltes vegades els sistemes de venda de títols estan menys automatitzats, hi ha molta venda manual amb xarxes de venda, per exemple, d'estancs, perquè penseu que tot està molt més distribuït. A nivell de viatgers, també molta part de la demanda és amb autobús. Tenim diferents operadors, alguns operadors molt petits i, per tant, també les dades que tenim en aquests moments, i nosaltres hem considerat dades des de l'1 de setembre fins a l'11 de setembre, també s'han d'agafar amb bastanta precaució. Però, de tota manera, jo diria que la tendència, i a veure, us puc desglossar Lleida, Girona, Tarragona, però vull dir, és complicat, però amb aquests territoris, en tots els casos, sí que s'observa un increment de validacions respecte del que portàvem. No s'arriba a valors del 2019, ens quedem alguna per sota, i el que sí que hi ha hagut també és un increment de venda de títols, però també ens falta aquesta anàlisi més concret de quanta gent, o sigui, quants de menys s'han venut durant l'agost perquè la gent s'ha esperat aquesta primera setmana de setembre per comprar aquests nous títols, i també el que veiem és un increment molt important que en funció de les ATMs va des del 30 fins al 92% d'increment de títols recurrents.
de venda de títols recurrents. Tant en els cas de les ATMs de Tarragona, Lleida i Girona tenim la T5030 o la T+. I en tots els casos s'ha incrementat en percentatges això, en alguns casos el 30, en altres el 50, 70, el nombre de vendes. Per això aquest sí que és un dels efectes clars de la gratuïtat, que la gent que a vegades gastava títols senzills o en aquest cas es compra l'abonament perquè evidentment li surt molt més a compte. També s'ha detectat amb alguna de les ATMs que hi ha hagut un increment del nombre de targetes noves que s'han fet, però clar, i aquí lligant una mica amb el que ha comentat el Pere, clar, és que ens trobem que és molt difícil comparar perquè aquest any, independentment de la pandèmia, el començament de setembre també és diferent del que havia estat, perquè les escoles han començat el dia 5, algunes universitats han començat el dia 12, altres universitats no comencen fins a més endavant i, per tant, fins que no entrem ben bé l'octubre i hagi passat un temps, serà molt difícil veure si realment això es consolida, no? I quin és l'impacte real que té això. En quant al que he comentat abans també de l'ocupació de Renfe, dades, abans Renfe estava al 20% d'ocupació, amb dades generals, més o menys, respecte de les dades del 2019, sí que s'està recuperant. A nivell de Barcelona és un 7, però quan donen les dades generals de tot el sistema són dades inferiors. Per tant, encara tenen capacitat i l'altra cosa que s'està veient és que de moment, llevat d'incidències que s'han produït, de moment encara els serveis de Rodalies tenen capacitat d'anar absorbint el servei sempre i quan, evidentment, funcionin en condicions normals. Pel que fa als autobusos interurbans i, sobretot, amb qui hem anat fent també més el seguiment és amb el tema dels autobusos express. Abans de l'estiu, els autobusos express molts estaven ja pràcticament a nivells del 19 i portàvem un increment més rere més del nombre d'usuaris. Per això també es van plantejar ja tota una sèrie de reforços amb les línies de busos express que es van començar a treballar abans que sentíssim a parlar de tot el tema de la gratuïtat. I, per exemple, es van reforçar molt tots els sistemes de Mataró-Barcelona, de Vic-Barcelona, el Vallès també que va a Barcelona, demà presentem Blanes a Girona i anàvem treballant amb aquests reforços, sobretot també per algunes de les queixes que teníem en hores punta, en els quals en algun cas hi havia viatgers de peus, que repeteixo que això està, i insisteixo, està autoritzat, però evidentment no és el nivell d'estàndard de qualitat que a nosaltres ens interessa. I aleshores el que ens falta temps per acabar d'analitzar és també veure aquest increment que s'està veient tant amb el nombre de validacions com amb el nombre de vendes, quina part es deu al creixement o a la inèrcia que ja portàvem de creixement en els últims mesos o quina part es deu realment a l'impacte de o bé la gratuïtat o bé de la rebaixa dels títols. En el cas de Renfe també, a part d'això, el que sí que hi ha són obres, hi ha hagut afectacions també en diferents trams i, per tant, clar, això, i més que n'hi hauran, perquè ara aviat començaran també R2 i R11 i aquí, per molt que es posin serveis alternatius, pot ser que hi hagin viatgers que optin per un altre mitjà de transport. Bé, en això el comentari que ha fet la directora general en relació a la no coincidència exacta respecte a l'any passat amb el tema de les escoles,
nosaltres sí que hem fet, a l'àmbit ATM, mode ferroviari, un exercici d'anàlisi aproximatiu, que és refer els càlculs que us hem presentat, excloent la T16. La T16 està vinculada, lògicament, a població escolar, i hem fet la hipòtesi de dir, home, podria haver-hi és a dir, si hi ha un increment molt notori de la T16 aquest any en relació a l'any passat, doncs podríem atribuir al factor avançament de l'inici del curs escolar un dels components de l'increment de la demanda. L'anàlisi, per això no us l'hem presentat, no dona sobre el global gaire incidència que puguem considerar notòria, excepte un cas, que és el cas de Ferrocarrils de la Generalitat, en què sí que s'aprecia una diferència entre... És a dir, sense la T16, el Ferrocarrils de la Generalitat, en comptes d'estar 0,8 punts per sota del 2019, estaria gairebé 2 punts per sota del 2019. Però també tots sabem, si seguiu el tema, que Ferrocarrils de la Generalitat té una certa especialització en el transport escolar i té trens escolars específics, etc. I per tant és lògic que aquí es pugui produir una incidència que realment pugui alterar els resultats. No sé si vols afegir alguna cosa més, i si no, doncs ens posem a la vostra disposició per les preguntes o aclariments que vulgueu que fem. Preguntes que vulgueu fer i aclariments que vulgueu que fem nosaltres. A mi em despista una mica que tots us heu començat dient que tot això és prematur, que és massa d'hora, i clar, si vosaltres no arribeu a una conclusió, nosaltres encara menys. Hi ha alguna dada de totes les que heu donat que considereu significativa? No és que us demani que es feu la nostra feina, però alguna cosa la que considereu que sigui realment representativa del que està passant? Perdona. Jo l'única dada que nosaltres fem una lectura allò satisfactòria d'entrada és que sí que sembla que hi ha una recuperació més ràpida de la prevista dels nivells del 2019. És lògic, no? No va molt lligat al fet que són gratuïts i per tant hi ha molta més gent. Bueno, molta més gent tampoc hi és. Hi ha més gent i ens acostem als nivells del 2019. Està accelerant la recuperació. Està accelerant la recuperació de la demanda. El dubte aquí és si és una recuperació transitòria o és una recuperació definitiva. I això fins al mes de gener no ho podrem dir. Però això sí. El segon element, i no en diré més, el segon element que apunten aquestes dades és que no sembla que l'efecte gratuïtat de Rodalies tingui efecte sobre els altres modes ferroviaris, però que sí el podia tenir sobre algunes línies d'autobusos interurbans que fan els mateixos trajectes que les línies gratuïtes de Rodalies. Aquestes són les dues úniques conclusions que amb les dades que tenim avui podem defensar. A partir d'aquí, insisteixo, si hem fet aquesta roda de premsa i hem dit que era prematura, era fonamentalment no per dir el que està passant, sinó perquè no es fixessin idees que ja començaven a córrer com a representatives del que està passant. Vull dir, hi ha un increment? Sí. Hi ha un increment espectacular? No. El sistema de transport públic a l'àmbit de l'ATM, que és el que jo em conec, de Barcelona, està
capacitat per absorbir aquesta demanda? Sí i no. És a dir, sí, des del punt de vista que no supera la capacitat que teníem, que avui, a setembre del 2022, és superior l'oferta, la capacitat, que la que teníem al setembre del 2019, això també convé recordar-ho, és a dir, hi ha línies de metro, per posar un exemple, que estan al 110% de l'oferta del 2019. Per tant, això sí, no que ens trobarem, si recuperem la demanda del 2019 de la mateixa manera que el 2019, amb les mateixes dificultats a l'hora punta que teníem el 2019. I això tampoc volem enganyar ningú. És cert que s'han posat, com deia ara, una capacitat del 110% a metro, fonamentalment en les línies que ja anaven més saturades. Ara fa uns dies la Direcció General anunciava noves línies d'autobús des del Maresme i des del Vallès Oriental, també a hores punta. Les línies metropolitanes d'AMB han pogut reforçar-se també amb més vehicles. Per tant, estem amb una mica més de capacitat que la que teníem aleshores. Però si la gent continua concentrant-se en 2 o 3 hores del matí per fer els seus desplaçaments, doncs tindrem exactament o semblantment els mateixos problemes que teníem aleshores. No sé si ens poden concretar una mica quan més ràpida està sent aquesta recuperació respecte als nivells prepandèmics. És a dir, sense les rebaixes i la gratuïtat, quan hauríem assolit aquest nivell de passatge? Les projeccions de l'ATM eren arribar a finals d'any amb el 90% del 2019. I s'ha superat. Ara estaríem, en algunes línies, estaríem arribant al 100. Estaríem arribant al 100. Vale? I després, com que aquesta setmana primera de setembre és veritat que ha sigut més estranya perquè comença el col·le, etc., per què s'ha decidit comparar setembre amb setembre i no setembre amb juny, per exemple? Perquè els mesos tenen comportaments diferents. Però en quant a quantitat de viatgers... Sí. Cada mes és una història. Cada mes és una història. A veure, jo a vegades, si tu fas un estudi de mobilitat, no el faries mai al setembre, perquè al setembre potser és un dels mesos més estranys. Aleshores, clar, comencem aquest mes i és... Nosaltres, per la nostra experiència, tenim mesos estranys, tenim 12 mesos estranys a l'any, perquè tenen comportaments diferents. És a dir, el setembre està influït, no tant està influït per com estan col·locades les festes, és a dir, l'11 de setembre, on es cau l'11 de setembre, on es cau la Mercè i per tant els ponts que poden aparèixer, l'inici del curs escolar, l'inici de les universitats, que varia. El mes de novembre, per exemple, sabem que depèn del grau d'estudiants universitaris que s'hagin frustrat. Això es nota. És a dir, si hi ha molts estudiants universitaris frustrats, baixa la demanda, si n'hi ha pocs, baixa menys. Per tant, cada mes és diferent. I enteníem que el que calia era comparar setembres amb setembres. I un parell de coses més. Per l'increment que hi ha hagut en tots els operadors, entenc que no s'està produint aquest trasbassament d'altres operadors a Rodalies pel fet que sigui gratuït. En el cas dels autobusos interurbans veig que una mica, però s'havien fet uns càlculs de l'impacte econòmic que això podria tenir per l'autoritat del transport metropolità, el fet que molta gent abandonés la T-Usual per anar a l'abonament gratuït. No sé si s'han corregit aquests càlculs una mica a la vista d'aquestes dades. No encara. Els considerem més endavant. De totes maneres, això era un sistema de vasos comunicants. M'explico. El govern espanyol va anunciar l'aportació de recursos per una rebaixa del 30%. Vale? Però, al mateix temps, va fixar una quantitat límit per cobrir aquest 30%. D'acord? Que són 200 milions d'euros per tot l'Estat.
no sabem quan ens tocarà cadascú. Perquè tot i que hi ha una sèrie de mètodes de càlcul que ens han anunciat, això també està en funció de si hi ha més o menys ajuntaments a tot l'Estat que hagin apostat per fer la rebaixa del 30%, si hi ha més o menys títols que hagin posat les diferents comunitats autònomes en aquest sentit que tenen competències en aquest paquet, és a dir, la xifra final són 200 milions d'euros. Si hi ha més a repartir, tocarà menys a cadascú, si hi ha menys entre els quals repartir, tocarà més a cadascú. Això no ho sabem. Pensàvem que ho sabríem aquest mes de setembre, però no ho sabrem aquest mes de setembre, perquè el període pel qual els ajuntaments podien sol·licitar el 30% s'ha ampliat per segona vegada. S'havia d'acabar el 31 de juliol, el van prorrogar fins a mitjans d'agost i l'han tornat a prorrogar fins a mitjans de setembre. Per tant, encara no sabem quina quantitat ens tocarà. El que sí sabem és que si el 30% dels títols venuts té casual, té usual, té jove, més les monoparentals i famílies nombroses, i els paquets de la Corona 7 superen la xifra que ens toqui, encara que estigui dintre del 30%, la diferència l'haurem d'assumir nosaltres. Vale? Per altra banda, teníem el risc que hi hagués transvasament d'usuaris d'uns operadors que funcionen amb sistema tarifari integrat cap a Renfe, en el sentit que utilitzessin aquest títol recurrent tal com l'anomenen ells, i que això ens provocaria la pèrdua d'ingressos per venda. Vale? Aleshores, dic que això són vasos comunicants. Si hi ha usuaris que es transfereixen cap a Rodalies, perdem els ingressos de venda. Però no estan comprant i, per tant, no se'ns ha de compensar el 30% perquè no han comprat. Per tant, per aquesta banda, potser podria arribar a cobrir el que ens transfereixin i no tindríem un problema, però per altra banda ens sorgiria el problema per la pèrdua d'ingressos pel transvasament. En canvi, si n'hi ha menys que fan el transvasament, podem estar en què el 30% real superi l'assignació rebuda. Per tant, tot això és un sistema complicat de vasos comunicants amb moltes incògnites, sobretot la principal. A hores d'ara no sabem quants diners tindrem per cobrir el 30%, i per tant podem anar fent escenaris, però necessitem també que en aquest sentit el govern espanyol acabi donant compte de quants recursos ens toquen per abordar la rebaixa instaurada per ells, de fet. De totes maneres, perdona, el que sí ja és segur que patim, són aquests 50% d'usuaris de Rodalies Renfe que han abandonat els títols integrats per passar-se al títol recurrent. Aquests ja els tenim. Per tant, això són menys ingressos de vendes per part de l'ATM de Barcelona. Aquests sí que els tenim. Ara, d'altres operadors, excepte aquestes línies d'autobusos, avui per avui no ho detectem. N'hi deu haver, però no són significativament apreciables. En aquest 50% jo hi soc, però no he abandonat la T-usual. Jo quan entro a Renfe no utilitzo la T-usual, però quan entro a l'autobús, que segueixo anant-hi, vull dir que aquest 50 en realitat no serà un 50 que hagi abandonat. D'acord, si has comprat la T-usual de la mateixa... D'una zona en comptes de... No? De 3, bueno, doncs mira. Et posarem com a exemple, tots heu de fer igual... Sí, costarà. No, a veure, per això, entre altres coses, farem una enquesta per anar sabent quin és el comportament de la gent, no? En aquesta línia, més en qüestió econòmica, la ministra de Transports va sortir fa uns dies avisant
tot molt també prematur, no? En aquest ambient que ens estem movent, però que com que la mesura semblava que s'havia acollit de bona manera, de bon grat, es podria prorrogar el que és la gratuïtat dels títols i per tant també aquesta rebaixa en les tarifes. Clar, vostès parlaven de que fins a dia d'avui havien aconseguit combatre aquests àmbits de la inflació i d'altres qüestions macroeconòmiques sense tocar els preus. Si es prorrogués aquesta gratuïtat i aquesta rebaixa en les tarifes, podria haver-hi un suposat episodi on haguessin de tornar a pujar els preus per econòmicament poder sobreviure d'alguna manera? Bé, no és necessàriament... Et contesto la prolongació. És a dir, a veure, tothom sap que difícilment aquesta mesura es retirarà abans de les municipals. Dit això, el nostre problema ara per ara no és el 23. El nostre problema és el 22. És a dir, aquests sobrecostos energètics que no hem repercutit a les tarifes, al final de l'any poden estar situats entre els 160 i els 180 milions d'euros que no tenim. Que no tenim. Les administracions consorciades, les tres, i la Generalitat, a través de la directora general, ho pot explicar en detall, portem mesos insistint davant del govern espanyol que cal crear uns fons extraordinaris comparables als fons Covid per fer front a aquesta situació. Avui per avui no hem tingut resposta. És cert que s'han produït alguns ajuts directament a operadors per carretera que en una primera tongada en els 20 cèntims del dièsel, doncs això era per tothom, però en aquesta subvenció per autobús de 950 euros, em sembla que era, amb un límit de 400 autobusos per empresa, estaven exclosos els operadors públics. Estaven exclosos els operadors públics. En la segona tongada això s'ha corregit, però al marge d'això, que són uns ajuts que no cobreixen la despesa existent, penseu que el nostre sistema gasta molt més en electricitat que en dièsel. I els preus de l'electricitat també s'han disparat enormement. Per tant, a hores d'ara, nosaltres tenim un forat que estem intentant tractar de corregir. Però, a més sabem que els preus energètics de l'any 2023 continuaran sent més elevats dels que veníem tenint el 18, el 19, el 20, el 21. I, per tant, els pressupostos de tots els operadors per fer front a les despeses ordinàries de l'any 2023 també parteixen d'uns preus d'energia superiors als que venien sent habituals i que no es comptaven en les previsions que nosaltres teníem de finançament del sistema. Per tant, un problema econòmic el tenim i és majúscul. I aquí s'haurà de buscar una solució. Jo no crec que la solució en aquest context vingui per modificar tarifes o tornar a augmentar tarifes. No crec que vingui per aquí. Però alguna cosa s'haurà de fer. I potser s'haurà d'abordar un ajustament dels serveis. Però esperem no arribar aquí. Esperem que les administracions finalment trobin una solució econòmica perquè el transport públic pugui continuar oferint els serveis a les tarifes que les administracions decideixen que s'han d'oferir, però amb la qualitat també que la ciutadania exigeix quant a la freqüència, la capacitat i també el manteniment dels mateixos vehicles i sistemes. Pot dir aclariment? Parlava d'aquest forat que han calculat a nivell de 2022, eren 160-180 milions d'euros els que, de moment, saben que els hi costarà i que no tenen... Això és el sobrecost energètic. És el sobrecost energètic. Evidentment, serà el sobrecost energètic fins al 31 d'agost. Potser encara no, perquè em sembla que ho tanquem els dies 15 del mes següent, per tant ho sabríem demà, però sobre aquesta base es va fer una projecció
del que representaria tot l'any. I l'última projecció que tenim doncs ens ho situava entre 165 i 180 milions d'euros per tot l'any 22. O sigui, jo no... que doni tant per fet que el govern espanyol, donat que tenim eleccions el 28 de maig, li anirà molt bé allargar això 5 mesos. No sé si l'ATM podria dir, doncs mira, nosaltres no ens hi acollim i tornem a la situació de 31 d'agost. Això podria passar. En algun... Ni el seu percentatge ni el que ha afegit ara fins al 50 en alguns títols. Sí. És a dir, si es reprodueix l'esquema del 2022, d'aquests 4 mesos, correspon a les comunitats autònomes i als ajuntaments decidir si s'accepta o no s'accepta i s'aplica, per tant, la rebaixa del 30% que ofereix el govern espanyol. Per tant, seria una possibilitat, no dic que hagi de produir-se, però seria una possibilitat. L'ampliació al 20%, això és una potestat que es té sempre. És a dir, no es necessita cap decret llei del govern espanyol per poder introduir rebaixes sobre els propis títols. Vull dir, això és al marge de tota consideració i, per tant, lògicament també es podria decidir en les que s'ha complementat el 30% deixar-ho de complementar, però és una eventualitat. No estic prejutjant, no sé el que passarà. El que dic és el que seria factible. I, per altra banda, el tema de la gratuïtat de Renfe, en la mesura que en alguns aspectes sembla que Rodalies sí que està transferit a la Generalitat, el Reial Decret Llei que establia la gratuïtat a Renfe especificava que en el cas de Catalunya havia de ser autoritzat per la Generalitat. Que ho va autoritzar, evidentment. I després, no sé si us heu fixat, perquè no teniu per què seguir el Diari Oficial de la Generalitat, vaig ser jo el que va fer la resolució, perquè és l'ATM, la competent en tarifes, declarant la gratuïtat de Rodalies de Renfe, a l'àmbit d'això, a l'àmbit de l'ATM. Però també podria donar-se l'eventualitat que es decidís no aplicar la gratuïtat a Renfe, si persisteix. Per tant, aquesta capacitat de decisió hi és. Què faran les administracions públiques donada aquesta eventualitat? Lo de les eleccions municipals suposo que ho heu entès com una broma. Dic que són per tot arreu. Vull dir que un comentari així humorístic. Si es tornés a donar, es podria, doncs, decidir diferentment. Però jo no estic en condicions avui de prejutjar ni de preveure si es produiria una decisió diferent de la que s'ha adoptat. Però el seu Consell com a director general posem per cas que Pedro Sánchez s'ho enrola la premsa, com va fer aquell dia, anuncia l'1 de desembre, això ho allarguem 5 mesos més. Aquell mateix matí, si el govern no ha volat pels aires, el truca el senyor Puigneró i li diu: Pere, què hem de fer? Tu com ho veus? Com a tècnic, li recomanaràs seguir o què li diria? Jo diria exactament el mateix que he dit en aquesta última ocasió. El problema de la garantia d'un transport públic de qualitat i eficaç passa per estar dotats amb els recursos ordinaris per fer front a les despeses que tenim. Si hi ha recursos per fer front a aquestes despeses, doncs qualsevol altra mesura em sembla perfecta des d'un punt de vista tècnic. Però si no hi ha recursos per fer front a aquestes despeses, doncs a nosaltres se'ns provoca un problema important de gestió, que no pateix l'ATM directament, que el pateix, sinó que el pateix cadascun dels operadors en la gestió del seu dia a dia econòmic. Penseu, per exemple, faig un salt, però que il·lustra això. És a dir, en el nostre model, sabeu que
tenim un sistema de compensació, una cambra de compensació que mensualment compensa doncs, a cadascun dels operadors pels serveis realment efectuats. Aquesta cambra de compensació, a banda de tenir en compte els serveis efectuats, té en compte els ingressos rebuts per vendes. Perquè quan un operador ven un títol, es queda la integritat de l'import, encara que aquell títol es pugui fer servir a tot arreu, evidentment. Com no hi ha ningú que vengui més del que realment gasta amb els serveis que presta, doncs per això hi ha el sistema de compensació, però hi haurà uns que són compensats poc perquè han venut molt, i uns altres que han de ser compensats més perquè, tot i prestar els serveis, han venut menys. Vale? Disposar d'aquests recursos líquids doncs, ajuda molt a gestionar el dia a dia. Ara, aquests operadors es queden amb la meitat o el 70% del que han venut. Per tant, el seu dia a dia econòmic, de gestió econòmica, es veu sensiblement afectat. I a més tenen despeses superiors pels costos energètics. Això no és fàcil de gestionar. I de fet, en aquest sentit, la Generalitat, en concret, perquè aquí tenia la interlocució, va demanar al govern espanyol que pogués haver un sistema de bestretes, de manera que poguéssim avançar, o sigui que ens fessin una bestreta a nosaltres i nosaltres poguéssim fer-la als operadors perquè no tinguessin aquesta reducció de liquiditat. I se'ns va respondre que no hi havia diners disponibles per fer això. Per tant, la compensació pels títols venuts rebaixats es farà a toro passat. I mentrestant tenen doncs, un impacte en la gestió diària, és a dir, al final no han de tenir un decrement en els seus ingressos, però sí hi ha un decalatge en la disponibilitat d'aquests recursos. I això, per tant, des del punt de vista de la gestió diària, és un problema que han de resoldre ells. I insisteixo, a més amb costos superiors. I és cert que hi ha grans operadors doncs, que poden gestionar-ho això amb més facilitat, primer, perquè tenen capacitat de negociació superior pels volums d'energia que adquireixen, i per altra perquè també tenen més capacitat doncs, per assegurar-se pòlisses de crèdit o tenir una gestió econòmica més flexible. Però hi ha operadors petits en què han de pagar la benzina cada vegada que omplen el dipòsit, i l'han de pagar amb diners reals, és a dir, i per tant aquí tot aquest sistema doncs, ens causa unes distorsions importants. Per tant, perdoneu si m'he enrotllat i he transferit els meus neguits, però la nostra preocupació principal és que es garanteixi per part de totes les administracions, i en casos extraordinaris és lògic que la major responsabilitat recaigui sobre el govern espanyol, dels recursos necessaris per fer front al dia a dia i a la millora continuada de la qualitat, perquè això és el que atreu al final usuaris i consolida el transport públic com una alternativa real de mobilitat. És que, jo en tot cas aquí sí que voldria insistir. Ja veníem d'un moment en el qual els operadors, sobretot els operadors privats, ja tenien dificultats econòmiques per tot el... O sigui, veníem del període Covid en el qual havien rebut ajudes extraordinàries, tot i que en alguns casos no arriba a compensar la despesa. Han tingut aquest increment de costos de combustible en el qual aquesta rebaixa de 20 cèntims es va compensar de seguida, i el combustible va continuar pujant, per tant, es va notar una mica, però poc. Tenim un increment també de tot el que són interessos. També a totes les demarcacions s'han signat nous convenis col·lectius, amb els quals no hi ha una pujada desmesurada, però hi ha una mica de pujada respecte del que hi havia abans, i ja ens estàvem trobant amb que els operadors tenien problemes de liquiditat.
i com a Generalitat s'han intentat avançar bestretes. Tot això abans de la gratuïtat, abans de que es plantegés la gratuïtat. Portàvem ben bé tot l'any reclamant i enviant cartes i reunions amb el Ministeri de que arbitressin un fons similar al fons Covid. En el seu moment el que es va fer van ser aquests 950 euros i ara es van repetir ampliant-ho tots els autobusos urbans, però això respecte de l'increment de cost que hi ha hagut és poc significatiu, és una ajuda que s'agraeix, però no soluciona el problema que hi ha. I quan es va plantejar aquesta gratuïtat, una de les coses que vam dir és, home, en aquesta situació a sobre no podem reduir els ingressos, perquè de l'Estat el que sabem és que a partir de final d'any cobrarem. I aquesta és la resposta. I quan els hi vam dir, escolteu, si es fa aquest tipus de rebaixa, feu una bestreta perquè els operadors no hagin de patir. I aquí diu, escolta, jo és que segons com, igual com van fer ERTOs durant el període de la Covid, doncs es pot... O sigui, aquesta, de fet, és la nostra, en aquests moments, la nostra principal preocupació de que hi hagi algun problema, sobretot quan estem parlant d'operadors petits, més i potser tant a la zona de l'ATM de Barcelona no tant, però quan parlem de Lleida, Tarragona o Girona, doncs a vegades hi ha operadors molt petits que, bueno, el dia a dia i una cosa es paga al moment i l'altra ho cobraràs doncs, quan sigui. I aquesta és una de les preocupacions que s'ha traslladat repetidament en el Ministeri, per tant també si s'allargués el període de gratuïtat aquest problema també s'agreuja. I això, a més, en aquelles rutes o aquells operadors que pel que sigui la seva concessió és coincident amb una línia de tren, aquest diferencial de rebaixa també els hi pot fer perdre més ingressos, amb la qual cosa doncs, són operadors amb els quals hem d'estar més amatents a veure com funciona tot. Una pregunta que respon molt de pressa. Has parlat de T-mobilitats recarregades i de validacions, però no sé si teniu xifres de quantes T-mobilitats noves hem tingut coincidint amb aquest període de gratuïtat i en quina xifra estem ara? Estem sobre nombre a veure, fem primer un aclariment. Tenim donats d'alta, en aquests moments, de l'ordre de 285.000 usuaris. No s'ha produït un increment d'altes. És a dir, cada dia ens movem entre, depèn dels dies, però posem que estem a una mitjana d'unes 4.000 altes a la setmana. Es manté aquesta xifra. És a dir, hi ha un degoteig constant d'altes, però no s'ha produït un pic d'altes amb motiu de l'entrada de la rebaixa tarifària. Normalment els pics que hem observat fins avui es produeixen quan es posen en servei nous títols o nous àmbits territorials. I per tant s'abasta una població interessada superior. Però des del punt de vista de la rebaixa tarifària no hi ha hagut un increment de la demanda d'altes. S'ha mantingut en les xifres habituals de demanda diària. Potser això no diu massa, no?, d'aquesta fidelitat que s'esperaria a partir del gener. És a dir, si hi haguessin moltes T-mobilitats noves, voldria dir que hi ha gent que com a mínim fa aquest gest i diu